I've got to reach you, I've got to see you. Let the light shine down on me. When the day breaks and the sky is changing colors into something new, I wanna see it with you. Sunrise, I wanna see you again. Promise that you'll always stay. Sunrise, when the world is brand new, I wanna see you with you. I wanna touch you, I wanna make you feel like you're the only one in this world for me. Hola a tots i totes, som el grup dels Teachers i aquest any ens ho hem passat genial, tant a l'hora de fer els calendaris com a l'hora de fer el circuit de preguntes. Al principi no pensàvem que hauria sigut així, perquè al principi no teníem molta relació entre nosaltres, però tots vam posar una mica de la nostra part i ens vam acabar coneixent els uns als altres. I així ens divertíem i ens ho passàvem bé fent les fotos, decorant, donant idees o escrivint a l'ordinador. Quan ens van donar la notícia de qui eren els guanyadors, ho vam saber per separat i tots ens vam posar supercontents i a donar salts d'alegria. Però no hauríem aconseguit un resultat així sense els nostres mestres. Per això volem fer un agraïment al nostre profe Xavier, que ens ha guiat durant les proves, i també als nostres tutors, la Carme i el Francesc, que ens van ajudar a millorar el cartell del calendari. Per últim, gràcies a l'Escola del Consum, perquè ens ho hem passat genial i hem après moltes coses. Voldríem donar les gràcies als professors perquè han dedicat molt temps perquè acabéssim el treball del concurs, sobretot amb el Xavier. I vull dir que ha sigut un concurs molt divertit i entretingut, i a més hem après moltes coses sobre el consum.